L'IRPH, que és l'índex de referència dels préstecs hipotecaris, un índex que durant molt temps es va utilitzar per referenciar el tipus d'interès de les hipoteques. Des de l'Agència Catalana del Consum s'aconsella que s'abandoni l'aplicació d'aquest índex perquè és un índex que pot ser influenciable per les entitats financeres i és poc representatiu del mercat hipotecari. Per saber si t'estan aplicant l'IRPH a la teva hipoteca, el que s'hauria de fer és mirar les escriptures i un cop vistes les escriptures, ve habitualment amb una clàusula que és la 3B. Podria estar en un altre lloc, però habitualment ens ve referenciat en la clàusula 3B. El que s'hauria de fer en aquest cas és, un cop revisada l'escriptura i o bé parlant amb la entitat financera i tenir la seguretat que se'ns està aplicant aquest índex, seria demanar a l'entitat financera mitjançant una reclamació que s'abandoni aquest índex i que se'ns en apliqui un altre dels vigents en el mercat. Si l'entitat financera no sabé a canviar l'índex, tenen 2 mesos per contestar-nos. Un cop han passat aquests 2 mesos, el que nosaltres aconsellem és que es presenti una reclamació a l'Agència Catalana del Consum, acompanyada de la reclamació de l'entitat financera, i a partir d'aquí poder iniciar un procés de mediació, si és possible, perquè és un procés voluntari. En cas de que l'entitat financera no s'avingui a fer un procés de mediació, ens queda sempre anar a la via judicial.